clavar-hi els majorals, les pobilles i les damiseles després d'encendre la foguera. La tradició mana al noi o a l'home que compri la coca que acabarà regalant a la noia amb qui ha ballat. La jota és interpretada pels músics locals i ballada per parelles, una rere l'altra. Tradicionalment, si el noi aconseguia trepitjar el peu o la veta de l'espardenya de la seva parella, tenia dret a fer-li un petó. Per això encara avui se sent allò de xàfala mentre les parelles ballen. Per acabar, l'actuació de l'Esbart-Dansaire de l'Orfeó Rosenc i la banda de música de Benissanet en l'actuació de Sant Pere, tot seguit els oferim la jota d'Ascó. Sant Antoni mos guarda. Sant Antoni mos guarda.
de prendre mal i de fer-ne.